Hola, bon dia, senyores i senyors, i benvinguts un dia més ací al magasin prop de tu, ja saben, magasin de referència de la província de València. Estan vostès a grup televisió i com no, comencem sempre amb el dia mundial, avui és una efemèride molt, molt dolça, ja sabran per què, és que es tracta avui el dia mundial del torró, sí, com sona, els torrons, que no només s'han de prendre en Nadal, com recomanen els fabricants i elaboradors, sinó que, a més a més, el torró és una autèntica delícia. Quin és el dia tan especial per avui? El dia per mostrar-nos quins són els objectius d'esta efemèride i és que pretenem, precisament, donar visibilitat a un dolç amb segles i segles d'història i tradició a l'esquena tant sigui el torró de Xixona com el torró d'Alacant, són productes únics i tradicionals de la gastronomia mediterrània que possiblement no se'ls dona la importància que mereix tant gastronòmica com històrica. Un dels objectius també és celebrar el Dia de Torró a nivell mundial, incentivant el consum, com hem dit, durant tot l'any. Al llarg de la història, menjar torrons s'ha limitat a Nadal, però ja en segle la pretensió de les empreses, per exemple, de Sissonenques, és potenciar-ne el consum, com hem dit, durant totes les temporades, ja sigui de la forma tradicional, o utilitzant-lo en receptes amb torró. També volem celebrar el dia dels torrons, que és eliminar la creença de pensar que aquest dolç no és un aliment saludable quan hi ha dades que demostren que és tot el contrari, ja que la recepta original d'aquest producte es fa igual durant segles i sols s'utilitzen normalment ingredients naturals per a la seva elaboració. Ahí tenen eh, diferents tipus de torró. I la veritat és que ja se'ns fa la boca aigua, veritat? Només veuré aquestes imatges, ja, ja comencem a salivar. Serem ara a efemèrides, ja saben, rescatem tot allò del passat per dur-ho al present, no? per prendre consciència de tot el que va passar, que és molt important, sobretot per a no repetir moltes vegades, no? I aquests errors històrics que ha creat la humanitat. Serem, en aquest cas, el 7 d'octubre del 1985 i és, anem a parlar d'un vaixell que es deia a Xile, Lauro, que en aquest cas va ser segrestat, va ser assaltat enmig de la Mediterrània, era un creuer iterial que era un dels més grans que hi havia a Itàlia i és que quatre dels seus passatgers van prendre ostatges, ahí tenen una imatge, precisament, van prendre ostatges i van informar al capità de que la nau quedava en poder del front d'alliberament de Palestina. Els assaltants exigien l'excarcelació de 50 compatriotes detinguts a presons israelianes. Amenaçaven de volar el vaixell pels aires, mentre no se satisfera la seva demanda i anirien matant, com hem dit, a poc a poc a un de cada dels hostatges, començant per la dotzena de nord-americans que hi havia a bord. El vaixell finalment va atracar a Port Said, Egipte, i una delegació d'egipcis i palestins van intervenir amb els segrestadors. I, atenció, entre els seus membres hi havia Abu Abbas, que en aquell moment era el líder de la FLP que estava a favor d'Arafat, no sé si recorden l'Arafat dels no sé si anys 80 i 90 que era protagonista precisament dels conflicts també amb els israelits. No? Finalment eh, els raptors acabarien a la presó però aquest segrest va durar dos dies i crearia un moment de tensió política, diplomàtica i militar entre Itàlia i els Estats Units. Ahir també a una altra efemèride, en este cas eh, més recent, de 1999, se'n recorda del Liceu de Barcelona, que es va incendiar, es va crevar i apenes es va quedar tot en runes, pues un dia com vuit, del, del 99, precisament, es va reobrir el Liceu de Barcelona, cinc anys després, d'aixer fatal, incendi que el desbastara. Evidentment, els reis, de, eh, i els, eh, Joan Carles i Sofia van estar allí per la inauguració, reinauguració, juntament amb el príncep Felip, va, van ser els encarregats d'obrir aquesta inauguració i descobrir dues plaques no? que es van mantindre, i tenen una imatge icònica de com es queda, que per cert eh, van tindre molta cura i pràcticament es va quedar igual que abans de l'incendi. De, evidentment eh, van fer una, una autèntica ovació tots que participaren en un acte multitudinari tan important. No? Es va fer també, eh, es va reproduir el fragment de l'Himne d'Espanya, també es va eh, reproduir l'Himne de Catalunya, els Segadors, i, i per a esta inauguració, com a curiositat, es va escollir l'òpera Turandot amb un nou final per a l'apòstoma i e inacabada Òpera de Puccini. I fins ací les efemèrides, senyores i senyors, este xicotè repàs. Sabem ara, com sempre, a parlar de notícies d'última hora. Ja saben que estem sempre atents a tot allò que està passant a la comunitat valenciana, especialment a la província de València. I per nosaltres, com sempre, és un plaer presentar a Víctor Valera, coordinador d'informatius de Grup Televisió. Què tal, Víctor? Com Què estàs? Què tal, Rafa? Bon dia. Un autèntic plaer. Tenim ja notícies, ja tenim el pressupost avançat de l'Ajuntament de València, que atenció, eh, per al 2024 ascendís a 1.117 milions d'euros, que atenció, suposa, Víctor, un 7,11%, eh, si ho comparem, per exemple, amb el de l'any passat. Sí, efectivament, puja un 7%. Eh, pujarà el pressupost de 2024 respecte al d'enguany de, de 2023, un 7%, En quatre eixos bàsics, com són la, la inversió en vivenda, neteja, seguretat i mobilitat, tal com ha anunciat l'alcaldessa la, de, de la ciutat, l'alcaldessa de València, eh Maria José Català i també, bueno, pues doncs el el líder de Vox i Tinent de Valdé, Juanma Badenas, ¿no? Es el el primer pressupost de de Vox eh el i, i el Partit Popular, el primer eh del bipartit del Partit Popular i de i de Vox, eh contempla tres eh qüestions: el soterrament de les vies del Parc Central, el, la prolongació del túnel de de Serreria, eh, hi ha una baixada de 70, 70 milions d'euros d'impostos de, de impostos, fruit de la, de la baixada de la baixada de, de, de l'IBI no? i eh, bueno, també s'ha anunciat no, per part de l'alcaldessa la, de, de forma clara i contundent que s'han retirat les eh, subvencions a les entitats eh, catalanistes no? ¿Qué digo el Partido Socialista, la oposición, el Partido Socialista y Compromiso? Eh, bueno, digo que es un presupuesto que, que es continuista y que, y que bueno, recuye mesures ya ansadas, ya eh, comunicadas por el Partido Socialista. com l'increment de la plantilla de la, de la policia local, de la vivenda o el pressupost de, de neteja. No? Diuen que, sobretot, són molt crítics, ja ho van ser quan es van canviar les ordenances fiscals per treballar eh, els 70 milions d'euros, 71 milions d'euros, en, eh, en, en la baixada de l'IBI, que és una, una, una baixada d'impostos que el Partit Socialista qualifica per a rics, no? per, a, per a rendes altes, per a, per a empreses, i que aquests 71 milions d'euros es podrien haver utilitzat pues, en benefici de, de la ciutadania, de la ciutat, amb més inversions, a un increment de, de, de l'aposta per la vivenda, per la seguretat, per la, per la neteja, però bé, ja tenim no, uns pressupostos que donen, eh, bueno, pues ja han donat, no, són la, la constatació de la, estabilitat entre el Partit Socialista i, eh, i Vox no? per, durant bona part de, de l'inici del mandat eh, l'alcaldessa havia governat en minoria amb el suport del que qualificava soci preferent de fa unes setmanes ja van arribar a un acord d'estabilitat un acord de govern i aquests pressuposts són la constatació no? de, de, bueno, de, de l'estabilitat de, dels comptes, de poder aprovar uns comptes amb 1.117 milions d'euros de, de, de pressupost, un 7% més, i Juan Mabadenas, el, el, líder de Vox, ha presumit molt, no?, de que seran uns pressupostos eficaços i, i clars, no? en el sentit de que també s'ha criticat molt a nivell autonòmic en què hi ha coses que se pressuposten i després no s'executen. Partit Popular i Vox prometen que el que, el que està pressupost se, se durà a terme i sobretot no, amb aquestes quatre línies bàsiques eh, vivenda, neteja, seguretat i mobilitat molt important el tema de la, de la vivenda no, perquè tenim un grandíssim, un grandíssim uh -huh. problema a, a la ciutat que, que ha expulsat a molts ciutadans a, a, a viure al, al cinturó Uh, metropolità, també aquest cinturó metropolità s'han incrementat els preus de, de les vivendes perquè hi ha una mancança de, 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 de lloguers i de, i de, de vivendes per a, per a la compra. Ja és cert que ja l'Ajuntament de, de l'alcaldessa eh, Maria José Català ha impulsat ja una compra d'un un edifici que es, que es destinarà, i ho varem presentar aquí també, eh, per, al, per al lloguer assequible, sobretot per a joves que puguen eh, estalviar durant una temporada, durant uns anys, per eh, finalment comprar-se una altra casa i alliberar aquesta plaça per a que altres persones puguen accedir a un, a un lloguer assequible. No? També vull remarcar eh, que eh, Joan Ribó, l'exvalde de l'alcalde de Compromís de, de la ciutat de València, ha anunciat que deixa de ser el portaveu a, a l'Ajuntament eh i el substituirà la que ja és la la líder na, natural del del partit a la ciutat Papi Robles, això sí, eh Ribó que que té 75 anys, eh continuar eh mantenir l'acta de de regidor, però ja no serà la una vegada passat el debat de pressupost, la persona que eh, liderarà serà la veu el portaveu de de la formació eh, valencianista Compromís. Evidentment, dels de, de, de pressupostos que has, que has comentat, que has manifestat ara, eh, em quedé amb una idea que jo crec que és eh, precisament una demanda col·lectiva de molts veïns i veïnes de la ciutat de València, que és el soterrament de les vies de tren, no? que és una artèria no? que partiment partís la ciutat en dos i és una demanda eh, que porten ja molts anys precisament els veïns damunt d'ella intentant ja que per fi eh, les autoritats puguen soterrar no? i puguen unir un espai tan bonic com, per exemple, és el Parc Central, no? que és una autèntica joia ara que tenen els valencians, no? precisament amb la zona de Georgeta, etcètera. Sí, efectivament, d'aquest escalestri que estem acostumats no? a, que, a que siga una, una zona immensa, una, una platja immensa de, de vies i ara bueno, pues, aquest compromís de, de soterrar ja finalment les, les vies del Parc Central, com dius tu, eh, dona eh, continuïtat i, i, i que, no, que no hi hagi ja ha un, bueno, un, un buit, no? una, una, una zona tan hostil uh -huh. no? per, a, per a la ciutadania. Mhm. Uh -huh. un altre tema, ja saben que el vicepresident Barrera, que és el partit Vox, presumeix, eh, de llevar precisament les ajudes a entitats que ell assegura són defensores del que són espais eh, catalans. Estem parlant de que mentre diu això l'oposició, el PSPB i el Compromís acusen precisament al conseller d'elaborar uns pressupostos que declaren la guerra a la cultura. No? Hi ha un conflicte, un rifrafe latent no? entre barrera i exactament compromís, sobretot. No? Més que el PSOE seria més compromís. Sí, més que latent, jo diria eh, vibrant, eh, continu, des del seu primer dia, des que va arribar al govern, i ahir ho vam poder veure a les Corts Valencianes, ara va ser el primer, Eh, el vicepresident primer va ser el primer membre del uh -huh. govern a presentar els comptes del seu departament, són uns comptes que ascendeixen a 220 eh, milions d'euros de aquí veiem la, la compareixença a les, a les Corts Valencianes eh una compareixença jo crec que excessivament tensa, excessivament crispada uh -huh. eh però però bé, entre eh, dos fronts, no, d'un costat el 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 govern, no, el, el Consell i d'altre la oposició de de PSOE i Compromís. Eh Vicente Barrera, pues com bé dius ha presumit de llevar totes les ajudes a les entitats catalanistes, això ho té claríssim. Diu que aquí es donaran diners a entitats valencianistes i no a entitats que estan a favor de del procés o a favor uh -huh. de de a entitats que a, a, a bueno, a, a cat... catalanistes, catalanistes, no? Uh -huh. Eh la l'acusa de declarar la guerra a la, a la cultura, als seus als seus comptes. Per què? Perquè ha retirat ajudes a l'espai Joan Fuster, a la càtedra de la universitat dedicada a Vicent Andrés Estellers. Ell insisteix que no apostarà, que no donarà cap diners als països catalans, a entitats que defensen els països catalans i que sí les donarà a la comunitat eh, valenciana. Eh, el PSOE i tant Verónica Ruiz de, de Compromís com José Chulbi, el portaveu del PSOE, diuen que són uns comptes revanxistes que ha, que ha fet una guerra a la cultura uh -huh. i que eh, bueno, pues de, destinant de diners a associacions com Lorad Penant o la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, i eh bé, Vicente Barrera eh, és una persona eh, bueno que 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 parla de forma, bueno, està, està molt convençut de del que diu, diu que ara estan ells al Govern, el Partit Popular i i Vox uh -huh. i que ells eh estan defensant eh, el que han promès a, la, a durant la durant la campanya electoral i que els comptes no estan ni ni per a adoctrinar, que és el que acusa de a Xulvi i a, a Verónica Ruiz a Compromís i al PSOE, ni per adoctrinar ni para ni per afavorir favorir als als afins. No? Uh -huh. eh, eh, diu clarament, és que diu PP Vox defensam una cultura contrària a la del PSPB i a i a Compromís, no? El que és ben cert és que eh, bueno, la el, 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 que li estan dient no, és que la cultura ha de ser un joc d'encontre, de no, confrontació, uh -huh. no confrontació, però és probablement la la, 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 el Departament de Cultura, un dels que durant tota la legislatura, perquè ja, ja, té, ja, ja té pinta que serà, que serà així segons han uh -huh. passat els mesos, és un joc d'enfrontament, de, de, de rifirrafes, de, de crispació, no? I, i no de, ni, ni d'un costat ni d'un altre no? de, de tindre ponts, d'arribar a acords no? un poc, no? perquè, perquè quatre anys es tracta de governar per, per transformar i sembla que, que no arribaran a, a acords. No? Eh, bé, el, Verónica Ruiz, per exemple, ha acusat a una, una de les retallades ha estat a l'editorial Bromera, yeah. que saps que és una editorial eh, bé, amb una especial cura pel, per les etapes escolars, pels nins, que ha, ha dit l'acusat de deixar-la en l'anorexia amb un menys 60% de, de, de pressupost del que tenia, del que tenia abans. I, I bé, hi ha moltes entitats que, com diu el vicepresident en les seues paraules, abans havien estat regades pel pressupost públic que ara es queden a 0 euros. No? I en canvi hi ha d'altres que no rebien eh, no, o no havien rebut eh, mai eh, a, diners, no? diners públics per, per, per fomentar, fomentar difer, diferents aspectes eh, culturals i i que i que ara sí que sí que tenen aquests diners, no? Va ser simptomàtic, ara escoltarem eh la, la el debat quan es va parlar de la fundació Toro de Lídia, que ja varem parlar mm -hmm. ahir també que Cultura destina 13.000 euros a la Fundació Toro de Lídia, la qual cosa ha indignat al eh, PSOE i a, la, i a Compromís, en canvi a l'editorial Bromera l'han llevat el 60% del pressupost o han retirat ajudes a, l'espai a l'espai Joan Fuster. No sé si, si la podrem escoltar. Podem veure les, eh, les imatges? Atenció, realització. Vull a rescatar a una part de la nostra cultura, una part de la nostra cultura que ha sido denostada, ha sido olvidada i ha sido pisoteada por todos ustedes por motivos ideológicos, que es la cultura del toro. Que así está en nuestra consellería, que esto depende de, es, es, está por ley. Es decir, una cosa es lo que usted opine y otra cosa es lo que diga la ley. ¿Qué dice la ley? Que la, el toreo, la tauromaquia, es cultura. Y por tanto, vamos a hacer un impulso decidido por también apoyar esta cultura del toro. Que además, y le digo, esto va a ser una buena noticia para, para ustedes. Oiga, representa un 0,14% del presupuesto de la cultura, un 0,14% lo que vamos a implementar para la Fundación Toleridad. Y ustedes dicen que está radicada en Madrid. No, el, el, el Ernest Jules no está radicado en Barcelona, en Barcelona, ¿no? Con el que han regado ustedes con cientos y cientos de miles de euros durante ocho años. ¿Dónde está radicado el Ernest JU. ¿Me lo puede usted decir? ¿Qué fomenta el Ernest JUST. ¿Vale? Pero es que además le indico, le indico que esas, eso que se va a dar efectivamente al, al, a la Fundación Torrelida no es para que hagan actividades en Madrid, no, es para que se hagan actividades culturales, en concreto noviadas para vertebrar la cultura del trono en la Comunidad Valenciana, ¿eh? en, las tres, en las tres provincias valencianas, que hagan esas actividades en Valencia, en la Comunidad Valenciana, con lo cual el dinero va a quedar íntegramente en la Comunidad Valenciana. No obstante. Yo no tengo ningún problema eh, que, que el año que viene, si el Instituto de Acción Cultural del País Valencia eh, me, me da la oportunidad... De organizarme estas novilladas, pues, pues lo haremos con. Eh, que, es, que es una entidad radicada en Valencia, aunque no tenga nada que ver con los intereses nuestros. Si usted me da eh, esa, esa, esa arma, que no sea en este caso la Fundación, que sí que tiene la capacidad de organizar estos eventos culturales, aunque luego el dinero, como digo, va a venir a Valencia, pues estaré encantado que me los organice, por ejemplo, en el Instituto eh, de Acción Cultural del País Valencia. Pero otra vez que un vicepresidente acabar frente a una intervención. que l'únic que genera és eh, divisió, confrontació... Oh, I ens diu, que no, que, no és, mos diu que, no és, que no és... que no fa un pressupost al seu gust. Bé, bueno, sí que l'ha fet al seu gust. No ens diga això. És que ens acaba de dir que fins i tot li donaria eh, subvencions a entitats catalanistes si feren una correguda de bous. Entonces ya no tindria ahí ningún problema, si són catalanistes o sense si catalanistes. Ho ha dit vostè, eh? no ho dic jo, ho ha dit vostè. Diu, mire, si vostè, si la si acció cultural fa una correguda de vos, jo li donaré una subvenció. Pues continuarà siguent acció cultural del País Valencià. Eh, per tant, moltíssimes gràcies. Jo eh li demane per a eh, sobretot això, el respecte a a la institució que vostè representa i a tots els altres grups polítics també. Gràcies. I acabem d'escoltar ara mateix el senyor Chubí del Partit Socialista i, evidentment, el senyor Barrera del Partit Vox, ja saben, el conseller de Cultura, i aquest conflicte sembla que no ha acabat. No? Tinc la sensació que des de la instal·lació de la democràcia, Víctor, sempre hi ha hagut un conflicte entre les entitats eh, procatalanistes i entitats pro no? És un conflicte que sempre estarà ahir, no? sembla que no ha acabat, i que resurgis, no? de tant en tant. Sí, efectivament, el, el vicepresident del, del govern i el diputat del PSOE, també la diputada de, de Compromís, signifiquen una divisió no? enfront al que estàs comentant, però una cosa és la, que estiguin enfrontats no? eh, entitats eh, d'un costat i, i d'un altre, i una altra és que la, la crispació, la divisió, el frentisme, eh, pues, siga la, la tònica en les Corts, en les cors Valencianes. No? Jo crec que hauria d'haver més elements en comú, tot i que, evidentment, eh, la, la, bueno, el, el caire ideol, ideològic de, de Vicente Barrera i la seva aposta per als pressuposts sempre serà diferent o inclús molt diferent a la de... A la de eh, el PSPB o a la de Compromís, és evident que haurien d'haver més elements en comú, no? perquè eh, els valencians no estem... Eh, jo no noto al carrer, no? No, jo no sé si tu, tu ho percebeixes, una crispació i un frontisme i un enfrontament tal entre un costat i un altre. No? Jo crec que hi ha més elements per a la, la serenitat, per a, per a tenir elemen elements en comú, és evident que eh, Vicente Barrera defensa i defensa d'una de forma eh, coherent des del seu punt de vista la, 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 la destinació de 300.000 euros a la Fundació Toro de Lídia, perquè diu que és una fundació que aquests diners es quedaran a la comunitat valenciana, que vertebraran amb novillades a tant Castelló, Alacant com València, i que això es considera cultura, i ell està ressentit perquè durant molts anys no, eh, el, el govern anterior va marginar aquest, aquest sector de la cultura. No? Però jo crec que el que tampoc és ara moment és per fer totalment el contrari. No? Jo m'agradaria que, tot i que, les, dir, tot i que sempre hi haurà eh, diferències eh, substancials, que hi, ha, que hi una part comuna no? de, de cultura valenciana, de, també que queixa eh, compromís el PSP d'una gran retallada al sector audiovisual, un sector que, que crea moltíssims llocs de feina, que és necessari per, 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 crear, per crear riquesa, per, cre, per tindre creativitat a la comunitat valenciana i que s'ha si, si de donar suport a, a molts sectors. No? Sempre el pressupost sempre és limitat, no? però eh, en l'elecció de, de, hi ha molta ideologia, en, entre, entre, perquè clar, hi ha entitats que, que fa uns anys o l'any passat van rebre molt de diners que en guany rebran 0 euros. No? Eh, llavors jo crec que eh, seria convenient no? arribar a, a, un, a un lloc comú on les diferències no, no siguen tan marcades, perquè, insisteix, al carrer les diferències no, no hi ha aquest frentisme i aquesta ideologia d'uns contra uns altres no? uh -huh. Evidentment eh, Anem a un altre tema eh, Víctor, i és que el president de la Generalitat ha acudit eh, a una nutrida representació de la Generalitat al World, al World Travel Market per consolidar un model turístic, Víctor, que precisament ha tingut molt d'èxit, sobretot, perquè ha vingut 2,2 milions de britànics no? a la nostra comunitat. Evidentment, són unes dades molt interessants. No? Estem parlant eh, que els britànics tenen a la comunitat valenciana com un dels referents més importants de destí de turisme. Sí, efectivament, de eh, la Volta del Market, la fira de turisme més important del món, la més important per a la comunitat valenciana, o de ahir el, el president Mazón. Eh, 2,2 milions de de, euro, de de britànics van escollir aquí veient la el eh, la presència del del president eh, uh -huh eh, del president Mazón a la World Travel Market, on, avui, eh, eh, amb, el, el ministre d'Indústria i i Turisme, on avui continua, i 2,2 milions de, de britànics van escollir la comunitat valenciana, però és que el 51% van escollir venidor i el 81% va escollir eh, Alacant. No? Veiem també eh, bueno, la, la, la consellera de, de, de Turisme, també eh, bueno, el president de la, de la Diputació de, de València, eh, també bueno, pues, alcaldes de, de, per exemple, d'Alacant, no? I el que ha dit eh, l'anunci de, de Carlos Mazón ha estat que, que diu clarament als britànics que no hi haurà Aha. taxa turística a la comunitat valenciana. Anem a escoltar ara mateix eh, realització les paraules de Carlos Mazón. Vamos a contarle durante estos días que la más leve o mínima amenaza de tasa turística va a desaparecer de la comunitat valenciana. Como más suave. Que, por tanto el grito y la gran frase de bienvenida ya no es molestáis si es posible que tengáis que pagar, este la sino que, que es nos sí, este encanta es que razón. vengáis sois muy bienvenidos y somos capaces de daros la bienvenida todos los días del año. Ya de escuchar al presidente de la Generalitat, Mazón, eh, Víctor, evidentemente acto una... clau eh, que va ser que no va taxa turística, no? que és una cosa que havia criticat molt el Partit Popular durant molt de temps. Sí, efectivamente. El Partido Popular en todos los territorios está frontalmente posada a la taxa turística, todo lo que supongo ser eh, Traves para la, la arrivada del turismo, que es eh, la gran gallina de los huevos de oro de la economía española hoy por hoy, eh, el principal eh, el, el principal eh, sector de, en, el, en el PIB. Una cosa que tiene clarísima per ser la, la consellera de, de turismo. i que ella ha estat durant més de 20 anys al front d'Osbeck, la, la patronal turística a, a la cantina, i, i, i és evident que, que el que ha, a, Amazon ha anat en un missatge molt clar, no hi haurà taxa turística, s'està ja acabant la taxa turística, s'està ja posant tots, tots perquè, perquè, no es puga, no puga entrar en vigor i no, i no faci en, el futur, que diu que eh, dona la benvinguda a, als britànics, no? eh, bueno, un, a, que dient que la comunitat valenciana és un territori lliure d'impostos, és un territori a més amable contra els turistes, aquí no hi ha turismofòbia, aquí no hi ha impostos, sinó que serà el rep amb, amb els braços eh, oberts, Vaticina que enguany eh, creixerà un mes d'un 10% de la presència de de, de ciutadans eh, britànics a, a les costes i, a, i al territori valencià i defensa eh, Amazon que hi ha un gran potencial en la cultura, a nivell de cultura, de sol i platja, de gastronomia, d'esport i que hi ha bueno, doncs molt, de, molt, de, molt, de, molt de potencial per continuar millorant. Jo sí que vull dir que eh, és evident que ja tenim els turistes, que els rebem, que som un territori eh, meravellós, eh, reconegut, valorat, però el que ja és que a pujar el nivell. No? Eh, a pujar el nivell eh, significa eh, continuar millorant les infraestructures, continuar millorant la planta hotelera, tractar de... Eh, atraure un turista amb un major valor afegit, és a dir, un turista que gaste més diners, aquest turista moltes vegades és el nord-americà o el japonès eh, o, la, o el, de, el, el nord d'Europa, i és evident que eh, per, per atraure aquest tipus de turista has de treballar-lo, has de treballar-lo a les fires eh, turístiques, has de treballar-lo als, desti als destins i has de, efectivament, com ha dit el, el president, això sí que és veritat, has de, has de tractar molt bé el, el teu turista perquè és el teu client. No? Que venen, eh, és, és fàcil de dir, 2,2 no? milions de... de, de ¿no? a la comunidad valenciana. Si uh -huh. venen y si repetéis en cada in, espera es algo, pero siempre en que tener en cuenta una cuestión, y a eso le pasa a todas las empresas, es decir, la enorme competitividad de destinaciones turísticas que ya dins y fuera de España. Venen a la comunidad valenciana, pero se pueden ir a las Islas Baleares, eh, se pueden ir a las Islas Canarias, se pueden ir, por supuesto, a, a Cataluña, a Andalucía, pero es que se pueden a, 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 a Croacia, a Turquía, a Italia, ya molde de, de competidores. treballant. Què significa mm -hmm. treballar? Treballar significa millorar la formació de, del personal hosteler, millorar la planta hotelera, millorar les infraestructures, millorar els aeroports, eh, millorar l'oferta, sobretot moltes vegades l'oferta complementària que envolta els, els llocs de, de vacacions. I en aquest sentit, eh, bé, també vull, vull ressenyar que és una cosa que, pas, que passa en totes les destinacions turístiques, les Illes Balears, per exemple, quan van a, a la Vuelto a haber market, se presenten como a Formentera, como a Mallorca, como a Menorca, como a Ibiza, ¿no? Y, y aquí a la comunidad valenciana también pasa, ¿no? Que se presenta como a Avenidor, la marca Avenidor, que es, ¿saps? Una marca. Yeah. potentíssima la marca la Turisme, València Turisme Costa Blanca patronat de Turisme Visit València o els, no? Ja un però totes estaven en el mateix estant, no? Uh -huh. això és remar, no? Tot dins de dins de fragates, no, que van dins dins del, del mateix del mateix esquadró no? I, I jo crec que això és important. També estan avançant en en que hi ja un vol eh, València Nova York eh Pero se están viendo desde desde el hub de Londres a través de British Airways, eh, esperen en el pasado va a estar el de, el de Delta Airlines viajando va, uh -huh. directamente Valencia de Valencia a Nueva York y esperen que bueno todas todas estas cuestiones tengan un impacto eh, grandísimo después en uh -huh. la arribada. i l'encreuament de, de turistes i sobretot l'arribada la, de, de divises i és el que necessitem. Hem de recordar que tenim una comunitat autònoma una molt baixa eh, renda per càpita i que el turisme és capdalt i és capdalt eh, fonamental per, a, per al govern de, de Mazón, lo, ho, ha dit, i, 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 va eh, fitxar, diria jo, a, a la a la consellera, a la consellera de, de Turisme, perquè és una persona molt especialitzada, amb un gran know-how en, el, en el sector, i esperem que, que totes aquestes eh, bueno, eh, accions, totes aquestes presències en fides aconsegueixen pues, atraure de cada vegada més turistes, però sobretot turistes amb major valor afegit que deixen més diners a la comunitat valenciana. Sobretot eh, turistes que tinguin un poder adquisitiu elevat, no? I això seria l'objectiu, evidentment. I és curiós, una curiositat, eh, precisament és britànic, la ciutat espanyola que més coneixen és Benidorm, per, per davant de Madrid, Barcelona i València. O sigui, sea, tu vas allí a Londres i molta gent no, no ha anat ni a Madrid ni a Barcelona, però sí que ha anat a Benidorm, perquè és una ciutat emblemàtica per a ells. Passem a un altre tema, ja sabem que continuen les protestes, evidentment eh, hi ha hagut moltes protestes, sobretot a Ferraz, ja saben, allí a la seu del Partit Socialista, sobretot arran no, del pacte, pacte, entre Junts i el Partit Socialista al voltant de l'amnistia. Evidentment, el Partit Popular s'ha deslligat d'aquestes protestes que hi ha a Ferràs, que cada vegada són més contundents, no? hi ha certa agressivitat no? que s'ha pogut demostrar, sobretot en algunes imatges. Sí, eh, efectivament, les tensions van increixent. Esto comença ja a anar per un lloc que no ens agrada a, a ningú. Hem vist com la policia va llançar eh, eh bé, gasos lacrimògens. Aquí veiem la presència del, del líder de, de Vox i, i va llançar gasos lacrimògens que ara es defensa, acaba de dir la Policia Nacional, el llançament de Vox, de fum i, i gasos lacrimògens per la, per la actitud de, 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 ser, de ser membres de certes persones d'aquestes manifestacions. No? Bé, l'atenció ja està al carrer, ja està eh, d'aquí a la investidura, evidentment anirà increixent perquè això una, una vegada se s'encén és molt difícil de, de, de parar. Aquestes manifestacions eh, jo crec que, que mai podem estar satisfets tota la gent es pot concentrar, es pot manifestar, però jo crec que ja quan es personifica i se va a les portes d'un partit, o, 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 com està passant no? a moltes uh -huh. seus del Partit Socialista, a tot Espanya comencen a, a atacar-les, eh, ho, ho hem de condemnar i ho hem de condemnar amb, amb totes les forces, Eh, perquè, perquè això ja, eh? com dic, agafa un camí que no, que no, que no és el que toca. No? El que toca està en la, en la via jurídica, la via política, la via de les concentracions eh, eh, diguem-ne, aquí veiem no? les, eh, la participació dels antidisturbis per dispersar els, eh, eh, els manifestants i bé, s'ha condemnat aquesta acció de la policia, però com estem dient, la policia acaba de dir que, que van actuar així en resposta a l'actitud que estaven tenint algunes de les persones que participaven, que saps que sempre en aquestes manifestacions eh, eh, com, bueno, pues sempre uh -huh. se, se fiquen persones que, que tenen uns altres interessos, com són eh, bueno, pues, armar, armar brega i, i, desestabilitzar. No? Eh, el que està clar és que, com dic, que eh, la, la metxa ja està encesa, eh, ja convocades manifestacions a, a moltes seus del, del Partit Socialista, a moltes, a, a moltes ciutats. També a València hem vist uns, unes 400 persones eh, manifestant-se en contra del, de, de la, de, la, de les negociacions. I, i bé, eh, ara també s'està donant l'excusa per, perfecta, jo crec que el Partit Socialista no, per desviar l'atenció amb raó, perquè clar, si, és que si estan atacant les seues seus, estan cercant les seues seus, ells, eh, bueno, doncs pues, defensen, no? I això diuen que va en contra de la democràcia, etc etc. no? Però aquí el que m'agradaria és que eh, les manifestacions fossin eh, respectuoses, contundents però respectuoses i dins d'un ordre i que eh, el debat eh, tornarà a estar on ha d'estar, que és en el Congrés dels Diputats, en els diferents parlaments autonòmics, en el, en la, a la Cambra Alta i a nivell jurídic en els, en els jutjats, no? perquè ara mateix el que es troben ja que les posicions estan ja molt encastillades i, i molt separades entre el Partit Popular i el Partit Socialista. Ara mateix semblen eh, bueno, partits que, que mai hagin pactat res, no? quan han estat partits que han pactat absolutament totes les coses essencials d'aquest país. No? Ah. I ara estan ja en una situació de frentisme, de, de divisió total i absoluta. Eh, penses des de la teva experiència que això anirà més, que la bola de neu anirà fent-se més gran o acabarà desunflant-se? Bé, jo espero que... El que espero és que els partits facin una crida a la serenitat, a la tranquil·litat i a que els debats eh, se dirimen eh, han de dirimir-se en els parlaments, en els, eh, en els parlaments autonòmics, en la Cambra Alta i sobretot en el Congrés dels Diputats, quan arriba aquesta investidura i d'una vegada per totes coneixem ja, no? ja com a adults, eh, ens donen eh, en què consisteix aquesta, aquesta proposta de llei no? d'investidura, però el que espera és que la, la, els polítics estiguin a l'altura i facin crides, crides a la normalitat, y a la, a la, al respecto democrático del adversario, mm -hmm. que no del enemigo. ¿no? perquè jo crec que és cert que quan ja les coses de cada vegada estan més enceses i cada vegada com s'està tractant els ciutadans un poc com s'està amagant la informació, no saben, eh, no, només sap el Partit Socialista i Junts que s'està negociant. No? I quan se van filtrant coses i s'està negociant el de tots de forma privada amb, amb, condemnats per la, per la justícia, evidentment eh, la gent està molesta. És que hi ha divisió al país. És que hi ha divisió al país. El que no s'ha de fer és anar a, a, armar disturbis o, o a tratar d'amedrentar a cap partit polític, perquè en els partits en, este, en estes eh, seus no hi ha ningú, només hi ha treballadors. Uh -huh. No, no, no hi ha cap polític. els polítics, eh, quan els has de censurar, jo crec que és quan vas a les eleccions. No? A, jo crec que, que no m'agrada perquè, perquè al final està passant en, en petits municipis, en ciutats, però no, no val de res eh, atacar, atacar, una seu. No? El que, el que, el que s'ha de fer és debatre, transparència, conèixer tota la informació i a partir d'ahir eh, actuar i sobretot bueno, pues, pendents no? de, de, de un prof de la justícia, de Puigdemont, que està torejant el Partit Socialista com vol que està el tractat de, de forçar la màquina, forçar aquesta, aquesta amnistia per ficar de dins a tota mena de delinqüents, perquè ja seran de les 400 les persones que podrien ser amnistiades, i ja s'està ficant de dins no ja les persones que van dirigir o que van donar suport a l'amnistia, sinó eh, persones que, que directament són persones corruptes, que es van corromp, corrompre eh, bueno, per, en, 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 al voltant no, d'aquest tema de la, de la investidura. No? de la de la Eh yo creo que és el moment de de l'alta política, si hi ha algú al Partit Socialista, si hi ha algú al Partit Socialista, eh, no, de al Partit Popular i al Partit Socialista eh que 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 despenja un telèfon, no, i diga, "Per a sò és? això què és? Caponarem, o sea, no?" No, és que estem debatent un, duna investidura i sembla que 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 estem, jo crec que és evident que s'ha agafat un camí que és un camí que és el que ha agafat Pedro Sánchez, camp a través. Perquè no és un camí que estiga marcat, sinó és un camí que va camp a través i que les segueixen amb un 87% del Partit Socialista ha donat suport a la seva actuació. És a dir, és, un, és, una, és una actuació, tot i que no li van demanar per l'amnistia, van demanar per les negociacions, però d'una forma o d'una altra estava implícita eh, un xec en blanc per, per negociar, Pero es evidente que ahora va campa a través y va en contra del Partido Popular, en contra de Unión del Pueblo Navarra, en contra de VOX, en contra de, de Coalición Canaria y en contra de, de una parte de part del Partido Socialista, que es la que representa de socialistas históricos con Felipe González o de socialistas actuales que ya o dit como el presidente Castilla-La Mancha eh, García Page. Pero es evidente que eso está ahí secando una crispación que es el que yo veo bien eh, desde, desde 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 el endema de las elecciones. és es que anem cap a l'iceberg i de cada vegada estem més a prop de l'iceberg, més a prop de xocar, d'estar de, de, de estar, eh, en compte de parlar no? de, de l'escassedat eh, de, de vivenda que hi ha, de la, de la baixíssima renda per càpita dels espanyols, que no para de caure una, eh, una, una darrere un altre, de la, de la mancança de, de llocs de treball, estem parlant d'amnistiar de, de, de un delinqüent. Quan podrien haver anat a unes eleccions i el Partit Socialista i Pedro Sánchez podria haver-les eh, guanyat de totes totes, podria haver-les guanyat, també les podria haver guanyat eh, Núñez Feijó, o podria haver ha, ha, hagut una coalició de salvació nacional entre el Partit Socialista i el Partit Popular per passar aquest tram, aquesta bretxa, i com dic, sempre per mandar un missatge molt clar als partits nacionalistes, independentistes o supremacistes. és a dir, els partits majoritaris són nosaltres i nosaltres comandam. I una vegada, te posaré un exemple, una cosa és un pacte entre un partit majoritari com el Partit Popular a la província de València, a la Diputació, a Menys Unes, un partit minoritari que ha aconseguit donar estabilitat a, a, a la Diputació de València en un pacte on, on ha tret molt de profit, però és uh -huh. un pacte estable, sòlid i, i, i que no dona problemes. No? És, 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 és un pacte, diguem-ne, que, que evidentment la part petita, el partit minoritari, surt guanyant i el partit majoritari aconsegueix una estabilitat en la seva acció de govern. Però el, el que estem veient, això és el pacte de tota la vida, no? Uh -huh. però el que estem veient és un pacte on el partit majoritari està fermat de peus i mans per part de partits no ja de molts de partits, sinó de molts de partits i d'alguns d'ells que estan en contra de l'estabilitat i de l'ordre constitucional. No? És, és a dir, eh, a, a on anem? No? És, és evident que anaven cap a l'Ixever i de cada vegada estem més a prop. I està clar, s'oliviantant ja a, a molts d'espanyols, a moltes comunitats autònomes que, que veuen com s'està afavorint no? eh, una, a, a uns espanyols eh, en, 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 a canvi d'altres. No? I clar, s'està criticant aquestes accions, però és que els que feien els CDR eren 10 vegades, no, 100 vegades molt pitjor que el que va passar la nit. No? Ara que s'està que el Partit Socialista, amb tota la raó, està criticant eh, tant d'aquestes actuacions que jo dic que són condemnables, eh, evidentment, i que espero que, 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 ojalà no, no, no es tornaran a produir, però és que, és que el, se, se, va amnistiar a gent que ha fet molt, molt més dany, que ha agredit a moltíssims policies, alguns ha, deixant les, lesions de per vida, i que, i que, i que, i que van soliviantar eh, la, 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 la calma democràtica i la tranquil·litat a les nostres ciutats. No? És a dir, estem en una situació que a mi m'agradaria que l'alta política, si està en algun lloc, despenjarà un telèfon i dirà a on anem. Perquè és evident que els pròxims jornals de cada vegada sabrem més coses. De cada vegada, el 27 de novembre és la data límit per a la investidura. Estarem més a prop i una vegada la menja està encesa, eh, tot i que és que ja hi ha eh, crides a la, a la calma, és difícil parar a aquest, a aquest malestar. No? Eh, fins i, però bé, el que sabem és que el PSOE continua a l'espera, estem com ahir, a l'espera d'una firma, a l'espera de Puigdemont, que vulgui eh, firmar finalment l'amnistia la, i que, i mentrestant, eh, tant l'Audiència Nacional com el Consell General del Poder Judicial, de forma preventiva, que això també crida l'atenció, no? estan condemnats a aquesta amnistia de la que no coneixem res, no? que és una cosa que s'està amagant fins al darrer minut, eh, i Aha. que, però que ja, ja bueno, si encara no ho sabem, ja està aixecant polvareda, tant del Consell General del Poder Judicial, a l'Associació Professional de la Magistratura, a l'Audiència Nacional i també estem veient al carrer i de cada vegada a més ciutats, què, què passarà quan, coneguem, quan coneguem tota la llei? Quan coneguem tota la llei, Víctor, i ahir el que té el mànec, evidentment, de ser el senyor Puigdemont, És clar, a ell li interessa retrasar tot el que puga, no?, eh, i si possible acord, per pensar encara més, eh, pues, no, sensació que tenim, no?, tots, no?, de que el xicle se va estirant, se va estirant, Clar, a ningú, a ninguna part li interessa que es trenqui del tot, és una cosa evident, però crec que el senyor Puigdemont molt interessa que estigui prou tensat. No? Quan sí. més es retrase, evident, més, evidentment, doncs més poder tindrà de decisiu, no? perquè clar, al final estem esperant, dona la sensació de que el Partit Socialista està esperant la firma ja. No? volem la firma ja, perquè clar, però és que el senyor Puigdemont és molt intel·ligent, ja que dir-ho, serà un pròfug, però és molt intel·ligent. És evident que a ell li interessa precisament retrasar, eh? més proper del dia 27, no? per saber exactament què va passar. Les cartes estan jugades, però clar, mm -hmm. els temps, ara, els que es controla és, és el Puigdemont. Sí, el que que eh, el que és és un temerari i un delinqüent. Eh, això és el que és. I el problema és que el president del govern d'Espanya i el Partit Socialista en, està en mans d'un temerari i d'un delinqüent. I què passa? Que, a més, eh, ara Esquerra Republicana està dient que quan tinga Eh, la negociació i el paper i la llei del que vol Junts, Junts revisarà per veure si està d'acord. I després vindrà el revisor final, que és el Partit Nacionalista Basc, que dirà, ah, tu l'has donat tant a, a aquests? Doncs pues jo tant, no? I és una subhasta contínua, perpètua, i que sobretot el que, el que a, mi, a, a, mi em molesta és que un partit tan gran com el Partit Socialista eh, gran en tots els sentits, amb, amb, tanta història i, i que ha transformat el país, estigui en mans eh, d'aquesta gent, sobretot de partits que en el fons són, són molt necessaris per a ell, però són molt minoritaris. No? Jo crec que eh, un, un, un poc més d'autoestima per part del Partit Socialista li permetria, crec, anar a unes eleccions i poder-les guanyar, perquè té un magnífic candidat, o ha demostrat que mai eh, Pedro Sánchez mai està mort, Mm -hmm. sempre pot, eh, com va, va demostrar després de, de les eleccions autonòmiques I, i, i també és que està sempre l'opció de poder governar en el Partit Popular la gran coalició que donaria estabilitat al país que no, es, no és necessari ni que estiguera durant quatre anys però donaria eh, eh, est, eh, estabilitat per ells sí no? d'aquest batxe i d'aquest enrocament on és que el país no avança, és que les eleccions van ser el 23 de juliol, estem a mitjan octubre ja i, i, això no, no va I, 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 el, que, el que pinta és que continuarem amb inestabilitat mm -hmm. Evidentment, moltíssimes gràcies Víctor Valera coordinador d'informatius de Grup Televisió no tant i escoltar, com sempre dels anàlisis i fins Moltes demà. gràcies Rafa Seguirem ara a uns espais publicitaris, senyores i senyors, i tornem de seguida en directe, ja saben vostès que estan a prop de tu. Per Rivera, Horta i València Televisió volem recordar-vos que podeu seguir-nos al nostre Instagram amb el nom Grup Televisió barra baixa. Recordeu donar-nos un follow per enterar-vos del millor contingut així a Rivera, Horta i València Televisió. Hightech t'informa de les novetats tecnològiques que van apareixent perquè estigues al dia en tot el referent a la tecnologia. Mòbils, ordinadors, programari, ciència, tauletes, la xarxa, jocs, són només alguns dels temes que tractem en aquest interessant programa. Mast Trend, programa amb continguts actuals sobre moda, complements, salut i bellesa. Un repàs a les tendències actuals, el street style i l'alta costura de les passarel·les de tot el món. Mobles Blai disposem de 2.000 metres quadrats d'exposició, dedicats a tots els estils de mobles i complements, amb excel·lents qualitats per satisfer les necessitats dels clients més exigents. Mobles Blai, més de 30 anys creant llar. Grup Televisió està present en multitud de plataformes. Podeu seguir-nos a YouTube i subscribir-vos per a gaudir de tot el contingut que ofereix aquesta televisió lliure, plural i valenciana amb les millors entrevistes, programes d'actualitat i e informatius de la comarca. Ja ho sabeu, tot això i més, així, al canal de YouTube de Grup Televisió. Subscriu-te! FEM Sport, el teu centre d'entrenament i salut amb atenció personalitzada en el Cira. Aconsegueix els teus objectius amb FEM Sport. Entrenament personal, grups reduïts, nutrició, massatges, fisioteràpia, podologia, estètica i psicologia. Si necessites motivació, recolzament i un seguiment personal, Fem Esport és el teu gimnàs. Fem Esport, la millor manera de cuidar-te. Màquines extremes, esports de risc, coses increïbles, ciència, arquitectura, tecnologia, vaixells, avions, etc. Tot allò que ens sorprèn de manera excepcional ho trobaràs així. En coses assombroses. programa de decoració i llar. Cuines, llums, dissenys, trucs, consells, reportatges, tecnologia per a la llar... Com en casa, en ningú lloc. De coses i cases. Recordo que ara Twitter es diu X, però a nosaltres pot seguir-nos trobant al mateix nom, Grup Televisió. Movie on t'informem dels films que arriben als nostres cinemes amb un anàlisi de les pel·lícules que estan en cartellera. A més, trobaràs reportatges crítiques i, com no, les estrenes més esperades en DVD. Al nostre programa trobaràs tot el contingut de plena actualitat que es produeix setmanalment. Muebles Blay. Te ofrecemos más de 2.000 metros cuadrados de exposición. Dedicados a todos los estilos de muebles y complementos, con excelentes calidades para satisfacer las necesidades de los clientes más exigentes. Muebles Bly: más de 30 años creando hogar. Un cultural es el programa de Group Televisión donde podrán ver todos los eventos culturales más importantes de las comarques de la Ribera, Horta y Valencia. Recorden que tots els dimecres a la nit tenen una cita amb la cultura i amb els aconteixements de la setmana. Així, a Grup Televisió. Televisió actualitza la seva pàgina web, el periòdic valencià.es. Ara, un simple clic és molt més. És recórrer les diferents seccions per a triar d'una manera fàcil i senzilla els diferents temes. Agricultura, economia, cultura, societat i tots els continguts audiovisuals més actuals els podràs trobar així, a Grup Televisió, a la pàgina web, el Panorama Motor és un programa que analitza setmanalment l'actualitat del món del motor. Cada programa compta amb contingut sobre diverses games de vehicles, des de xicotets i econòmics fins a grans i luxoses berlines. Ja estem així de nou, ja sabem vostès que estan a Grup Televisió, val? també si tenen alguna curiositat o volen informar-se de tindres, tenim les nostres xarxes socials, tenim l'Instagram, el Facebook i altres xarxes socials que poden ahir assabentar-se de tot el que està passant a la província de València. Serem també ara, com sempre, a una entrevista interessant, en aquest cas, atenció, paren bé les orelles, que anem a parlar de clàusules abusives eh, vinculats precisament a un tema que a que ha creat molta polèmica. Per aquest motiu tenim, com sempre, un especialista, en aquest cas és Enrique Martínez, advocat. Què tal? Benvingut. Moltes gràcies, molt bé. Molta gust de vostè. Un altre sí. tant de estàvem comentant amb fora de càmera que és una de, de, les persones que més ha vingut a passar per sí. Així, no? I la veritat és que eh, molta gent ens comenta que es va molt bé estos consells, no? Perquè, saps, és, és com tenir un advocat, no? A casa, no? En aquesta casa a través, no? De la caixa, no? Que té la televisió, <susurra> té tota la informació, no? Són Important. xicotetes píldores, no? Sí, sí, sí. sí, de sí algunes sí. coses que se poden fer, que es poden reclamar, que estan <susurra> bé, que estan mal... Sí. Bueno, anem a parlar, eh, Enrique, sobretot d'un tema que jo crec interessa molt a la gent de casa, sobretot aquells que tenen un, una hipoteca no? I, i un segur de vida vinculat precisament a una hipoteca, perquè eh, dels últims temps s'ha parlat moltíssim, sobretot de que hi ha hagut una, gran polèmica, no? sobretot per el tema de presentar unes clàusules abusives eh, d'aixòs segurs vinculats precisament a una vivenda que poden comprar, una sí. parella, etc. No? Sí, així és... És, són clàusules abusives que existeixen en els contrats hipotecaris mm -hmm. i, a banda, hi ha vegades que no estan ni talsevol escrites dins del préstam hipotecari, Aha. sinó que és una pràctica, una pràctica abusiva. Aha. Per entendre exactament eh, el concepte i la idea de la gent que està mirant-nos des de casa, què són exactament els segurs de vida vinculats a les hipoteques? Sí, pues els segur pues, eh, segurs de vida són segurs de vida que estan vinculats a una hipoteca, se suposa uh -huh. i són molt aconsellables tindre-los, a més als deures, val la pena tindre-los, que és per a que quan te puga passar qualsevol cosa, falleciment o una incapacitat, que la part del segur, la part de la hipoteca que te correspon, se puga fer front i pagar-la eh, l'assegurança, el segur de vida. Uh -huh. pues des d'aquest punt de vista és molt recomanable tindre un segur de vida que estiga vinculat al préstam perquè d'aquesta manera, eh, en el cas de que te tinguis una incapacitat o falleciment, de funció, pues doncs que per almenys no li deixes a l'altra part o, al, o als hereus, uh -huh. no li deixes el deute de la hipoteca. Des d'ahir, des d'aquest punt de vista, és correcte. El que s'ha fet mal ha sigut eh, la pràctica de vendre aquests segurs de vida per part dels bancs. Clar, no, estem parlant de que aquests negocis de vida eh, estaven vinculats precisament, les entitats bancàries vinculaven precisament la seva asseguradora pròpia o una asseguradora més o menys que tenia una relació directa amb l'entitat bancària uh -huh. no? com una espècie d'obligatorietat en aquest sí. cas cas d'aquelles persones que tenien la vinculació hipotecària no? tenien que assumir sí o sí el vincle precisament amb l'asseguradora. Així és, el primer és l'obligació que mm, feia, o sigui sea, que, que l'obligació del banc que eh, li dia al que anava a firmar la hipoteca que si volia la hipoteca havia de firmar eh, el segur de vida vinculat. I si no, no tens hipoteca. Això ja és una clàusula o una pràctica en la qual se t'està obligant a subscriure un contrat que no té realment res, a veure en la hipoteca. Això uh és -huh. la primera de les parts, perquè el que lo normal seria que te donaven a elegir entre pues el seguro de vida que pueda tener del banco en una compañía de seguros, la que siga, o uno que tú pugues triar, pero se obligaba. La segunda es que se obligaba, y además se obligaba el mismo día de la firma del préstamo hipotecario, o el día anterior, sí. o al sendema de la firma del préstamo hipotecario, en lo cual al cliente, al consumidor, no se le donaba TEMS para que pudiera pensar, eh, pensar replantecharse. si val la pena firmar aquesta hipoteca en aquest seguro, si no val la pena, de manera que era o firmes Ahà. o no tens hipoteca i, a més, no tens d'esperar a pensar ho perquè tens que firmar-ho ara. a, eh, eh Enrique, a quan puja, per exemple, un pis de 90 a 100 metres quadrats, una vinculació, una parella no? que diu, mira, pues, eh, anem a signar la hipoteca i el mateix el segur ixe per tindre una, una valoració en euros. Una de les coses que també passava, per la pregunta que m'acabes de dir, és que en moltes voltes estava un flat el preu del segur per part del banc. Si un I jo he vist pues, segurs de, de 1.000 euros per cada un dels contratants de la hipoteca. 10.000 euros. Estem parlant que si és una parella eh, estàndard, una parella xic i xica, no? una parella jove que és casa, que decideix adquirir una vivenda, el xic pagaria 10.000 euros i la, i la xica, xica... per ser dona i tindre en el, que són els, estudis de segurs pues, millor més qualitat de vida o més possibilitats d'esperança de vida podia pagar una miqueta menys, però 8.000 euros o 9.000 euros, una miqueta menys. O sigui que la, clàusula abusiva era que el mateix dia que firmaves el contracte amb l'entitat bancària, firmaves també, evidentment, el segur de vida, de vida estem parlant de dir, al voltant d'uns 18.000 euros, sí. és una barbaritat. Eh? 18.000 euros per a tot el préstam, sí, segur. És una barbaritat. Sí, per a I tenies que pagar-ho pagar abans, no? O sí, al mateix, mateix dia. de pagar-ho al mateix moment que es firmava la hipoteca. I com es podia finançar això? Qui t'ho financiava? La, la ho banca, la bancària. Va, sí. La entitat bancària pujant el capital prestat del préstam de la hipoteca. Pujant el capital. D'aquesta manera, la quota de la mensualitat de la hipoteca també te pujava més. És una barbaritat, perquè clar, és, és, com si fóren, com si pagarés, no? Eh, clar, dos voltes. Eh. Dos voltes. Per eh? exemple, si la gent tinguera, haver tingut la possibilitat, estem parlant, evidentment, retroactivament, d'haver-se vinculat a un segur que no fos directament vinculat a l'entitat bancària, quant hauria de pagar? Quina seria la diferència pues, aproximada? Doncs pues no ho sé, però el que segurament seria menor, seria menor el préstam, el préstam que hauria de pagar des de, per descomptat i a banda també eh, la quota de la, del segur de vida. I, però és que també n'hi ha que tenir en compte que a banda que és menor és el que t'han negat la possibilitat d'escollir realment, d'escollir, de mirar si t'interessa o no t'interessa i si assegurança o t'interessa un altre. O t'interessa per a tota la vida del préstam o per a cinc anys i després renovar, etc. Això és el que jo penso que és el pitjor d'aquesta pràctica bancària que durant molt de temps estigui fent-se de forma continuada, que és que li priva al consumidor l'oportunitat d'escollir. Si vol segur, si no ho vol, i en el cas que vulgui, pues les condicions. Ah, a parlar del tema de reclamacions, no? Evidentment, com a usuaris, eh, imagino que tota la gent que està escoltant te sol interessar a veure de quina, quines són les diferents possibilitats, no? Que vessants que poden adquirir, no? Si van una persona un responsable sí. com tu. Sí, a veure, les reclamacions estan fent-se perquè els el segurs de vida ja, per part dels tribunals, vinculats a hipoteca, de prima única, perquè tenen que ser de vida, vinculats a hipoteca, que s'hagin firmat més o menys en aquestes mateixes feixes en les que se firmava la hipoteca, a banda que siguen eh, segurs que en entitats vinculades al propi banc, perquè pràcticament tenen el mateix nom, no vaig a donar publicitat, sí. però pràcticament els seguros tal o banco tal és el mateix, no? que tenen una vinculació clara, evident, i, i bueno, s'estan fent -se les reclamacions, les audiències provincials, están dictadas sentencias en el que están tornando el dinero a los clientes, uh -huh. incluso ni algunas sentencias de, de, de la Audiencia Provincial de Zaragoza o de de la Audiencia Provincial de Zaragoza que todo el itornamiento del dinero a clientes. Todo. para todo? Tota tota. la prima. Toda la prima. Y ni algunas otras sentencias que está tornándose la prima no gastada, no utilizada. Uh -huh. Es decir, si, se va a hacer una hipoteca en la en 2015. Mmm, en el que n'hi ha un segur de vida vinculat a tot el préstam, uh -huh. tota la hipoteca, i la hipoteca té 20 anys, doncs pues, te tornarien dels diners que correspon del 2023, uh -huh. que estem ara, hasta, pues, el, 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 foren, és els 20 anys, fins que finalitzarà la hipoteca. Entonces se puede tornar de una hipoteca de 1.000 euros, pues podrían tornarte 6 o 7.000 euros. Wow, Es una cantidad eh, interesante. Eh? Sí. Es a proporción de la prima no, no gastada, no utilizada. Claro. Y ni a 60 de que están tornando toda la prima. Ajá. Y, es gas. interesante que, claro, de la gente que está viendo desde casa, y, y, claro, ahora para de orejas, ¿no? Porque, <laughs> un momento, que el banco me va a tornar dinero de... Bueno, de, o sea, no le hacía Ni habrá que pelear, no pero, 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 no pero, pero, pero sí. Ni habrá sí, que callarse, sí, pues, pero, pero sí. sí.

Sí. I al el correu electrònic. Molt bé, ficant d'Enrique Martínez, Enrique advocat. Mira, ahí tenen les imatges. Ficant d'Enrique Martínez Saez, eh, uh mm -huh. -hmm. apareixerà en, Fantàstic. En les redes socials, en internet... Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, eh, Enrique, perquè estic segur que des de casa eh, molta gent no sabia això de les clàusules abusives de les entitats bancàries vinculades amb els segurs. Jo crec que ens vindrà molt bé posar-se en contacte amb tu per, sot, per saber no? si poden arribar a, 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 tornar els diners que són seus, no m'obliden, són de vostès, eh? les clàusules abusives dels bancs, precisament el que han fet és agafar els seus diners i ara vostès tenen la possibilitat d'acudir a professionals com en Enrique precisament per això, perquè fer justícia. Eh? Jo li dic justícia. Te sembla bé la paraula? Que pareix bé, me pareix molt bé. <laughs> Moltíssimes gràcies, Enrique. Un altre dit plaer. Enrique Martínez, advocat, un altre dit plaer. Tindrem en directe al programa i el desitgem el millor. Igualment, un plaer estar amb vosaltres. Sí, eh, anem a veure, eh? serem ara a publicitat i tornem de seguida. Fins ara. Muebles Blai Y ofrecemos más de 2.000 metros cuadrados de exposición, dedicados a todos los estilos de muebles y complementos, con excelentes calidades para satisfacer las necesidades de los clientes más exigentes. Muebles Blay, más de 30 años creando hogar. Punt Cultural és el programa de Grup Televisió on podran veure tots els esdeveniments culturals més importants de les comarques de la Ribera, Horta i València. Recorden que tots els dimecres a la nit tenen una cita amb la cultura i amb els aconteixements de la setmana. Així, a Grup Televisió. Televisió actualitza la seva pàgina web, el periòdic valencià.es. Ara, un simple clic és molt més. És recórrer les diferents seccions per a triar d'una manera fàcil i senzilla els diferents temes. Agricultura, economia, cultura, societat i tots els continguts audiovisuals més actuals els podràs trobar així, a Grup Televisió, a la pàgina web, el periòdic Panorama Motor és un programa que analitza setmanalment l'actualitat del món del motor. Cada programa compta amb contingut sobre diverses games de vehicles, des de xicotets i econòmics fins a grans i luxoses berlines. A Ribera, Horta i València Televisió volem recordar-vos que podeu seguir-nos al nostre Instagram amb el nom grup televisió barra baixa. Recordeu donar-nos un follow per enterar-vos del millor contingut. Així, a Ribera, Porta i València Televisió. Hightech t'informa de les novetats tecnològiques que van apareixent perquè estigues al dia en tot el referent a la tecnologia. Mòbils, ordinadors, programari, ciència, tauletes, la xarxa, jocs... Són només alguns dels temes que tractem en aquest interessant programa. Must Trend, programa amb continguts actuals sobre moda, complements, salut i bellesa. Un repàs a les tendències actuals, el street style i l'alta costura de les passarel·les de tot el món. Mobles Blai. Disposem de 2.000 metres quadrats d'exposició, dedicats a tots els estils de mobles i complements, amb excel·lents qualitats per satisfer les necessitats dels clients més exigents. Mobles Blai, més de 30 anys creant llar. Grup Televisió està present en multitud de plataformes. Podeu seguir-nos a YouTube i subscribir-vos per a gaudir de tot el contingut que ofereix aquesta televisió lliure, plural i valenciana, amb les millors entrevistes, programes d'actualitat i e informatius de la comarca. Ja ho sabeu, tot això i més, així, al canal de YouTube de Grup Televisió. Subscriu-te! Des de Grup Televisió sempre fem incidència en la importància del reciclatge i precisament arran d'aquest tema s'anirem a quart de poble ja que hi ha una interessantíssima exposició, atenció, sobre el present i el futur del vidre i sobre la sostenibilitat. Mm -hmm. Y aquí tenemos la inauguración del vidrio presente y futuro, y básicamente lo que explica un poco durante esta ruta es desde la fabricación del vidrio hasta su reciclado. Digamos, eh, es un ejemplo claro de lo que es la economía circular, y como bien estaba explicando nuestro compañero, eh, el, el, la importancia y, sobre todo, el vidrio hoy en día y bueno desde el ayuntamiento estamos muy orgullosos porque siempre vamos a respaldar y respaldaremos iniciativas como estas que fomenten pues el conocimiento sobre la importancia del reciclado de crear una economía circular eh, tanto en vidrio como en otras en otro tipo de, de materiales y bueno además eh, también aprovecho para di, eh, divulgar hoy que estamos en la Semana de la Ciencia en Cuart de Poblet y durante esta semana vamos a tener todo tipo de de ponencias de distintos temas como el cambio climático o también la, la inteligencia artificial que tuvimos ayer eh, en el casino. Y estáis todos invitados a venir y, y muchas gracias. Pues hoy se ha expuesto aquí una exposición eh, perteneciente al CSIC, gracias a, al programa Ciudad Ciencia, en el que Cuart de Poblet pertenece, y es sobre el vidrio y el, digamos, el carácter de economía circular que tiene el vidrio dentro de, dentro de la economía. Pues el objetivo fundamental es dar a conocer esa característica, primero dar a conocer el vidrio como material, eh, que es el vidrio, diferenciarlo también del cristal. Y luego centrarse sobre todo en la, en la enorme capacidad de reciclado que tiene y que sea prácticamente el único material que es reciclable 100% y de manera infinita. Bueno, pues yo creo que es importante dar a conocer de nada más desde un punto de vista científico ¿no? que es un poco el objetivo de nuestra asociación pues temas que además son sensibles para la población en este caso el tema de, del vidrio es una también una buena excusa para, para plantear la necesidad de cumplir los objetivos de desarrollo sostenible y la agenda 2030 y cuestiones que hacen que, que podamos combatir también cuestiones tan importantes como el cambio climático por ejemplo entonces este, esta exposición hace que la población los ciudadanos, pues nos demos cuenta y veamos de, de la necesidad de hacer estas cosas y de contribuir. ¿no? Nosotros somos importantes porque contribuimos a esa, a esa función, ¿no? simplemente con el gesto de tirar una botella a un contenedor de vidrio. Pues hombre, yo considero que sí, ha habido bastante público, entonces pues estoy satisfecho con, con la acogida y bueno, vamos a tener expuesta eh, durante dos semanas, espero que, que siga asistiendo gente. Haremos otra, otra exposición guiada, o sea que, bueno, sí, yo creo que sí, eh, que estoy satisfecho. Simplemente que esto está dentro de, de una semana de la ciencia que, que hemos organizado, que organizamos ya es la, la decimosegunda edición, y que, bueno, que junto con exposiciones que, como esta, que solemos hacer todos los años, pues tenemos una serie de ponencias, eh, algún taller, eh, observaciones astronómicas, es decir, muchas más cosas que vamos a hacer durante toda esta semana en Cuar de Poblén. Què tal, senyores i senyors? Estem ací de nou, Som en una localitat eh, que es diu Alginet, precisament perquè volem parlar de, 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 de cultura, no? i per a parlar de cultura, evidentment, la màxima representant és la regidora de cultura d'Alginet, Ainhoa González. Què tal, Ainhoa? Com estàs? Hola, què tal? Molt content de veure't eh, ací en el programa en directe i un altre plaer saludar-te. Igualment, Eh, mira, realització, si me podeu pujar, per favor, una miqueta de so, que no la sent molt. ¿Vale? I, I no, bueno, tenim que comentar diverses coses. Primera, sabem que és una persona vinculada a la música des de fa més de 30 anys, cosa que ens fa moltíssima il·lusió, no? sobretot gent que porta tota la vida, no? en aquest cas, tocant, eh, tinc entès el clarinet des de 60 anys. Exacte, el clarinet, clarinetista, sí en la, en la banda de, del xinet, de la Societat Artística Musical del Xinet. Ah bueno, imagina que eh, el fet d'estar tants anys vinculat a la cultura no? I, i arribar, a, en aquest cas, a ser una de les grans representants de la cultura del Xinet, en aquest cas, eh, com a representant política, també deu ser un plaer, no? Poder, perquè tu has observat des de, des de baix, no? exactament, com són els moviments no? culturals per després no? arribar a una representació institucional. Home, sí, ho he vist des de fora, que jo he sigut la, la, la primera que he estat en, en la Junta de, de la Societat i jo he vingut a renyir en el, en el sí. regidor de Cultura per demanar-li coses. Uh -huh. I ara ve que, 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 clar, venen a mi. O sigui, sea, he vist les, les dos vessants. La vessant de, de demanar i la sí. vessant de tindre, tindre que donar. O sea, ah. Conec les dos parts, conec sí, les sí, dos sí, parts. Sí, sí. <laughs> és una miqueta perquè estem, eh, ens hem assabentat no? de que precisament eh, la societat artística musical no? que tant defens, no? que tu formes part, evidentment, ha rebut i m'agradaria que fores tu la persona que donava la primícia en este programa ha rebut un premi molt especial precisament de la Federació de les Societats de Musicals no? de tota la comunitat valenciana pues sí eh, la Societat Artística Musical del Xinet ens va presentar eh a a estos premis. Uh -huh. Eh per la vinculació que que la l'ajuntament té en la en la societat, com t he dit abans, eh jo ho he visgut abans de ser regidora des de la Junta de la Música i la Veritat, és que l'ajuntament eh sempre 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 s'ha volcat moltíssim en en la en la societat i en guany pues s'han tingut la, la idea de presentar a, a l'Ajuntament els Premis Euterpe, que com nosaltres diguem, el no ja el tenim, perquè tu quan te presentes a saps que el no el tens, uh -huh. i mira tu per a on pues, s'enguany eh, a sonar la flauta, mai millor dit, i, i uh -huh. han, han este Premi a, a l'Ajuntament per la seva, com a entitat privada, però també és per la, per la seva vinculació amb, la música de, i la cultura del nostre poble imagine que estaran tots els participants, no? tots els músics i, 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 tota la junta directiva no? de la societat estaran molt contents. Home, la junta directiva, o sigui, sea, els músics eh, pretenia dir el seu esta nit en l'assaig. Perquè ell tenia un i, i encara, encara no, no sabia dir res. Sí que sé que eh, un company músic a ir eh, ho va ficar per el grup de WhatsApp i algú ja s'ha assabentat i ja ens ha donat la, l'enhorabona, però la idea era dir-ho esta nit en, l'assaig perquè tots, tots foren sabedors. Ah. Perquè, clar, tant és, de l'Ajuntament, però també és d'ells, evidentment. Evidentment. Eh, sabem també, eh, com a regidor de cultura, que té una programació molt extensa i durant aquest mes de novembre imagine que podrem observar i gaudir no?, d'alguns espectacles, sobretot també aquí relacionats amb Santa Cecília. Sí, este mes és Santa Cecília per, vamos, per honra, perquè vamos és el el mes de la de la música, entonces este mes els protagonistes seran els músics. Eh ah, està clar ah, que tindrem tenim moltes més coses a nivell de programació cultural perquè hem recuperat també el el cinema els diumenges, tant per a xiquets com per a, com ah, per a adults. Ah, ah, uh, eh estem fent també en la biblioteca municipal un montó de contacontes ah, per als xiquets, per als col·legs i, és claro, es que novembre és, com diguem, el músic ceciliero total. O sea, sí. Santa Cecília per tot. Nosaltres, per exemple, esta setmana, el diumenge, ja comencem en, en els actes de Santa Cecília amb el concert de la banda juvenil. Uh -huh. A migdia, a les 12, i per la vesprà tindrem un concert a dos que és el grup d'acordeons de, de la Societat Artística amb el cor de, de la societat. També fan el concert del Fanxux. Sí, el concert del Ahà, sí, es el, el grup d'acordeons i el cor de la Sama, no? Sí. Fantàstic, sí. m'encanta. I serà per la vesprà, la de la vesprà i l'església no? I la programació, que és bastant extensa, com hem dit, eh, ves molta participació, evidentment musical, no? Però també és que el mes de novembre és, curiosament, en, en dades i en estadístiques, eh, tinc que comentar-te, no, que és el mes on més va la gent als teatres i als espais musicals. Doncs pues serà perquè Santa Cecília mos il·lumina tots i diu ara és l'hora de, que de que molt menejem en cultura i espectacles. Uh -huh. I novembre com és un mes que encara no fa massa fred. Sí. Encara que aquests dies s'ha notat durant una una, una miqueta, uh -huh. però sí, la veritat és que novembre és el és el mes per excel·lència en quant a actes culturals, actes musicals, tant uh -huh. en dels pobles com fora de de dels pobles. Uh -huh. A mi m'agrada molt la programació que que he pogut eh estudiar i m'agrada molt el fet de que has has, has has creat una programació al Ginet molt transversal on hi ha, evidentment, activitats per a xiquets eh, i activitats per a adults, no? Moltes vegades això compaginar és, no. és complicat, veritat? Sí, però a veure, tenim que pensar eh, eh, en tots, evidentment, els xiquets eh, són el primer en, en quant a, a, programació cultural, però, clar, no podem deixar de, de costat als, als adults. Uh -huh. Llavors, per exemple, en quant a lo que és els diumenges de cinema, procurem eh, un diumenge fer eh, programa, o sigui, perdó, programació, no, eh, pel·lícules per a xiquets, un altre diumenge per a, per a més adults. Que sempre hi haurà alguna pel·lícula que se podrà compaginar adults en xiquets, clar. però procurem fer la Xina perquè puguen, perquè puguin tindre tots. Ajà. Com a espais culturals eh, destacats, quins serien? Perquè, clar, evidentment, teniu el, eh, crec que el teniu el teatre modern, no? que és on sí. realitzen moltíssimes activitats. Sí, allà és on eh, pràcticament eh, desenvolupem totes les activitats de cultura, però eh, també tenim eh, l'edifici del Mercat Municipal, que és un edifici molt emblemàtic de, del nostre poble, que al tindre-lo tancat eh, volem donar-li un altre ús, a part de ser, a veure, que l'anem a conèixer sempre com al Mercat Municipal, evidentment, però volem donar-li un, un altre ús i poder fer, pues, espais culturals. De fet, la setmana passada, el cap de setmana passat, eh sí. la falla Paule del Xinet va fer un acte allí, que és el, la primera, diguem, jornada cultural de la falla d'Amunts que celebren el seu 50 aniversari i ho feren allí. Encantés, volem donar-li un altre un altre enfoque eh al tipus d'edifici que és i poder poder aprofitar-lo per a fer tot tipus d'activitats, no només culturals, a part del teatre modern, evidentment. Des de tota la programació, també, i no a destacar, també, evidentment, no? com hem comentat, el concert extraordinari que es realitzarà el dia 24 eh? per Santa Cecília. I una cosa que m'agrada molt no? és eh, que abans eh, anem a donar la benvinguda a les noves incorporacions, als nous músics. Sí, aquest concert ja és històric per a nosaltres perquè, per exemple, fem fem eh, el dia 18, eh, fem la replegada dels músics nous, uh -huh. eh, que anem a replegar-los a tots en, per sa casa, i després el dia 24, abans de començar el, el concert, els nomenem un a uno, i van passant, eh, van pujant a l'escenari per a poder assentar-se en la resta de companys i començar, que bé. i començar el concert, el seu primer concert de, de Santa Cecília. Ah, fantàstic. És un acte molt emotiu, la veritat. sí, imagina que sí, no? I jo sempre pense que precisament eh, tot el que pugueu inspirar a la gent jove no? a vincular-lo amb la música és, és una autèntica meravella i així jo sempre destaca, i no, no estaràs d'acord amb mi, que precisament la província de València eh, tenim molta sort, perquè ja des de xicotets oh. la música està eh, molt atent no? Eh, a les famílies, sobretot per la vinculació de, de societats musicals no? que hi ha en cada localitat, pràcticament en, quasi totes les localitats hi ha una, una banda, no? hi ha un, una uh -huh. orquestra municipal, és molt interessant precisament d'això, no? Aquesta vinculació directa on és menudet, sí. ja directament ja poden conèixer la música. Uh -huh. Sí, la veritat és que eh, València som terra de músics i així en... jo parlo pel meu poble, evidentment, i com a músic te diré que així, d'aquest poble han eixit grans músics. Ja tenim grans professionals que per sort o per desgràcia, segons vull dir, bueno, perquè no els tenim entre nosaltres perquè estan fora, però que estan fent una carrera molt, molt important per fora. I cap destacar que el nostre pas doble per excel·lència, que per a nosaltres en el poble és un himne, Pepita Greus, el seu compositor està així, sí, enterrat. O sea que Pérez Pe Chovi i Pepita Greu són més als xinetins que ningú. I el Pepita Greu per a nosaltres és, és un himne. És un himne. Molt bé, moltíssimes gràcies. És un autèntic plaer saludar-te. Eh, no? I el millor I te convoque que vingues amb el president de la Societat Artística. Val? Pronte, val? Va, que, resucirà. I si podeu portar, el... no sé si hi ha un guardó, podeu mostrar-lo a la gent, també seria mm. un autèntic plaer. Sí, vos porto Tindrem el, el certificat que ens diu que leu és nostre i hi estarem amb tots vosaltres. Moltíssimes gràcies, senyors i senyores. Ainhoa González, regidora de Cultura del Ginet. Un no plaer. Un plaer per a mi també. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Seguim ara, senyores i senyors, al Cira, i és que està la nostra companya, Mònica López. Precisament ha estat una roda de premsa molt especial. Estem parlant de que eh, se va celebrar entre el dia 20 i 23 la Setmana de les Persones Grans. I precisament anem a escoltar a Amèlia Blanquer, que és la regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament del Cira. Avui s'ha presentat en roda de premsa a l'Ajuntament d'Alzira la setmana de les persones grans, grans persones. Eixe és el lema d'aquesta nova edició que s'ha presentat per part de la regidora de serveis socials, polítiques inclusives i igualtat, Amèlia Blanquer. Bon dia, regidora. Hola, bon dia. Tal com han dit a la roda de premsa, quin és l'objectiu principal d'esta nova edició? Anem a veure. igual l'igual que en les edicions anteriors, el que se pretén és donar visibilitat, ressaltar la importància de les persones grans. Entenem que les persones grans, quan ens fem major, no se mos pot aparcar, continuem sent actives. Tenim una gran importància en aquesta societat, tenim molt que aportar i, per tant, d'ahir intentar involucrar absolutament a tota la gent, a tota la ciutadania, perquè realment prenguem consciència i jo afegiria una cosa que a mi m'agrada dir, és dir, quan es fan grans, i sobretot una cosa, abans de dir el que anava a comentar, és dir, n'hi ha que involucrar la gent jove. Per a mi és molt important el tema intergeneracional, se m'ha agradat la llengua. Per què? Perquè els iaios i els iaies no sols només tenen aprofitar per a fer de niñeros i niñeres, Algo més. És a dir, jo a voltes quan parlen companys i companyes dic anem a veure quan hem estudiat història de més, el Consell de Sàvios, quan de l'antiga Gràcia i de més, tenia una importància tremenda. Per què ara se vol canviar això? No, en absolut. Les persones que estem ahir pensen que realment la gent jove i la gent gran podem estar interrelacionats Això és importantíssim per a la societat en la que vivim perquè podem aportar moltíssim formar part d'estratíss socials com ve dir abans en la roda de premsa El que estem intentant dissenyar des de serveis socials és el que va ser la futura estratègia local d'envelliment saludable el que el que tal i com ho estem fent és que vag en consonància amb l'estratègia autonòmica val que versa sobre el mateix tema és a dir l'envelliment saludable i a més la lluita contra la soledat no desitjada. Val? Aleshores, aquestes, totes aquestes accions formaran part d'una línia de, eh, que fomenta tota la participació, tot el, el que té que veure en que les persones deixin al carrer, que ens cuidem uns amb els altres i fem participació ciutadana, que és l'objectiu final d'aquesta setmana. El que volem és que obre, obrir a tot el públic les activitats. Per això vos convidem a participar en totes les accions que n'hi ha de diversos tipus, des de tema esportiu, més intel·lectual, xerrades temàtiques, molt interessant, que vos convidem a que participeu a tota la població del CIRA. Són activitats obertes i sí que necessitem això, que hi hagi una mobilització, com també diu el seu propi eslògan. El lema que hem utilitzat aquest any és parlar de les grans persones i utilitzar també el hula hop i el moviment per a que donar com a... el que volem és que sobretot l'objectiu és que la persona Sempre siguen els protagonistes. Important en l'execució, pel que comentaves tu també, dels de, eh, diferents, diferents llocs que anem a, a fer totes les activitats, des del propi MUMAL, en la plaça Major Obertes, en la Casa de la Cultura, en la Barraca Olles Vives, en els centres de convivència, en tots els centres de convivència, com vos comentava, i fonamental, és assegurar l'execució de les activitats contant en voluntariat des de Xes de Salut, en Cruz Roja a través del projecte Crece, en, en Cercobal, en Alcira Camina, en els centres de convivència, en els tècnics municipals molt implicats en tota l'execució de les activitats. I alguns eixos principals que unixen aquestes activitats, els àmbits no? en els que cal treballar i incidir. Sí, estem treballant des de la promoció de l'activitat esportiva, activitats lúdiques i comunitàries, també hem tingut en compte el treballar sobre el desenvolupament del que entenem que és el d'envelliment actiu i de la pròxima estratègia que es vol recalcar així en el CIRA, des de l'àmbit de la salut comunitària i després també des de l'àmbit més científic i intel·lectual, aplicant un poc com volem l'envelliment actiu portar-ho a terme. Sí.